Hola, estic aquí amb el regidor Anselm Pasquina per presentar els resultats de l'Oficina d'Acompanyament Digital, una proposta que des d'Igualada Som-hi vam lluitar i vam aconseguir que l'Ajuntament impulsés per ajudar a totes les persones que no tenen coneixements o no tenen eines informàtiques a fer tràmits digitals. Durant el primer any d'aquesta mesura en marxa hem ajudat ja més de 130 ciutadans i ciutadanes d'Igualada que s'han beneficiat d'aquest servei que vam impulsar des del nostre grup. És un projecte que garanteix la igualtat de tothom per fer tràmits digitals. Si necessiteu ajuda per fer tràmits virtuals, ja ho sabeu, feu servir aquest servei. Podeu demanar hora al 610 280 811 trucant a aquest telèfon o enviant un missatge de WhatsApp i aquest servei es presta tant al Centre Cívic de Fàtima com al Centre Cívic Nord. Estem contents des d'Igualada Som-hi d'explicar-vos un exemple més de la política útil que fem a l'Ajuntament, ajudant a la gent en projectes que milloren la vida de les veïnes i veïns.